Ara Reus és un partit municipalista i el significat de municipalista és que és la imatge real del que és la nostra ciutat. Nosaltres, en un ple municipal, podem presentar 30.000 propostes, però també podem votar propostes que vinguin presentades dels altres partits polítics, tinguin la ideologia que tinguin, entenent que si aquella proposta és bona per la ciutat, nosaltres la podem votar a favor. La gent ha de mirar que aquelles promeses que ens van fer el 2015, si s'han dut a terme o no s'han dut a terme. Doncs portem un programa electoral amb més de 400 propostes, que va dividit en 4 àrees: la vessant d'administració, on hem de seguir impulsant el pla de modernització, la valoració dels llocs de treball de tots els professionals de l'Ajuntament de Reus. En la vessant de territori i urbanisme, doncs, hem de mirar com fomentem l'habitatge, sobretot per la gent jove. En matèria d'ensenyament o de cultura, doncs, tenim algunes també propostes. El projecte, per exemple, Patis Oberts. En matèria de promoció econòmica, la dinamització dels polígons industrials. Tenim més de 150.000 metres quadrats que estan en desús. Ara Reus ha de tenir un pes molt més específic i, de fet, ha de ser la força més votada. La ciutat de Reus ha perdut capitalitat sanitària i a final d'any, a final del 2019, tindrem la pèrdua de l'Hospital Sant Joan de Reus. Quan a tu, qui t'ha de pagar les factures de totes les intervencions quirúrgiques, de tots els medicaments, de tots els tractaments que tu fas, no cobreix els costos, estem davant d'una empresa que com més genera i més treballa, més pèrdues acumula. I això és el que ha passat amb la Generalitat de Catalunya, sobretot en els últims 4 anys. La Generalitat de Catalunya ha enfonsat en l'àmbit sanitari a la ciutat de Reus.